estàs fent menjar. Anem en Tomeu. En Tomeu que... Tomeu o en Sílvia Salt? En Tomeu. Que ho vàrem mirar. Sí, dame. Jo en Tomeu. Jo en Tomeu. Tomeu. Que algun Cristó... Ves, ves. Qui? No, tio, però... Guarda su. Modo cooperativo. Cada partida. Ello. El campo del pedo. ¿Te gustaría agregar? Claro, hombre. ¿Quién? ¿Por qué posaba sendero? Vos. El camino. Y saldre, no. L'altre volia una exención. Vas a creer. Vas a creer. Venga, me. Au, comenzar amb el comenzar camino el... del... No. ¿Qué se diu? Isengard. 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 Ah, vale. El camino a Isengard. ¿Qué coño se diu? El camí cap a... Ser mitja de Belém. Ah, sí? Ser mitja de Belém. De Belém. Jo me demanen... Un Tomeu, què? Tomeu. Aquí posa Gandalf, però és un Tomeu. És un Tomeu. Tu, és aquí m'he tenit, macho. Aquest dos estan molt jutjats. Mem, no busqui el 3. Sí, però... Que es rebent molt. Què és? Varen dir que el triaris aquest. Vinga, va. Anem de vet. Andreus! Aquest no va de nous, eh? Com a vegada i cap de punt. I el meu tampoc. Obrir que el vall, però si em cas... ¿Quién eres? ¿Qué tú? ¿No? ¡Cor! ¡Tú! ¡Cor! ¡Nicho merda! ¡Cor, pe, que yo aguanto! Oye, este puto pi de xerra. Puto pi. Som en cogollo. Fins de putes. Hòstia. Cogollos. Basta. Toma allà, vinga, ara vam, hòstia, hòstia tu, hòstia, hòstia tu, vinga. Què és? Vos, fuck. Però no estan fort, no esperen. De moment no estan fort, però... No, no fa tant de mal. Men, deixa'n en qualcú, un xarro. No, res, ara m'ataca ja. Tu te portes xarro, un deixa llar. Tal, jo t'he llest. Tu vas matar gra, no? Solo cuenta como uno. Escoen arroz, escoen arroz, escoen arroz. Tu, le coño, que m'he equivocat. Sempre dic l'home d'ell. Què és que va al bretge? Ja no veig, jo. Jo. Toma, toma. Puta, que arro. Era un altre. A on? Mata'l, mata'l. Mata'l. Bam. A la mierda. I toi. Eh, no té que ni un. Qui de puta és? Oh, marge! Podria anar aquí cap a l'esquerra, però sap què? Iré. Frises. Coen arròs. Putes! Bro, hòstia. Tu, fa combos bons aquest, se nota que es tenc super jugat. Cago en solló. Mira-ho. Ja m'agrada. Tío, no sé per este. ¡Tallo! Vámonos. Por el mal. Os vas forrar por bigots, cabrón. Vaya, vaya. Tot el que marxa. Tu, ja fa mal, eh? Pam. Ja m'hi veig. Ja tampoc. Puto cogollo de visto. Tu, salva. No, això li fi de sorpresa. On t'hi ha verdes, què? Tria. Però què faig, pegant a l'aire? Step. Mira aquí. Me cago. Cap que no has tret d'ell. Llem. Me cago. Puto cogollo de pistes. Yeah. Tu, aquí m'era molt, eh? Com bones. No. L'has fet tu. Vale, m'agrada perquè les teves fletxes són una puta merda ara. Oh! Tu, no me trepitges! Allà ven que toques com... Ara hi tornes. És que estic aquí... Alerta! Ui! Tu que estàs a perfectal. Com és això? Jo tenia un ataque. Aquí. Vamonos, ets... Me cago. Vull fer-me l'ataque i el faré, però esteu... Hòstia, aquí ens emprenyen molt. Mira, no pots passar. Que vengui calcú. Vegeu. Batudeu.
Home, ja. Home! Bé, un és un. Un algo és algo. Vinga. Venga, venga. Ja està. No, hombre. Submissió no, però... Coño. Vinc d'un tas a tanta i ja està. Però bona és això. No, estem aquí, no, mal. Ja ho anem tu. Sí, sí, sí. Hay que quemarlos antes de que causen más destrucción. Toma, toma y toma. Y ven y toma. Tiro botons. No, ja espera, que ara em venen més. Toma. Ui, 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 ui. Què farem? Frena. Com és això? No, no pasa això. Què coño passa ara? Tu, què hem de fer? Espera. Ho intentaré remediar. Espera, tu 2 segons. No, home, és que... Molt rebenta. No, molt rebenta. Vols que podem rebentar ells? No sé què puta passa, tio. Sí, espera, jo sí que ho sé. Cago en Déu de... Ara, ara! Ara, ara. Però no, que s'ha aturat de gravar. Ara. No, ha tornat aturat de gravar. Dudi. Què passa? Me cago en Déu. No té nou free disc. Hòstia puta. He omplit tot el disco duro meu. Me cago en Déu. I volvemos al juego, men, què haurà passat? No sé, Al. Uf, he mig mort, tu. Uf, venen més. Ara, ara va bé. Si el disco queda ple, tio, és que... Tenc el puto disco petat. No em faig escut. Ho ha passat mai? Però ja no. No. Mixa, ser mite. Quanta fúria. Tu! Potem anar, cagot! Fuego. Fire. Ho veus? Mixa! The fuck? Bravo per tot. Ets jove. Eh? M'has pujat amunt d'en Déu. Ah, vale. Justament. Vinga, i tu, un poc més te maten, eh? Idò, per això, ei, cor. Déu sagrat, aquí, esto. Mort allà, seguit en llavi. Tu, no, eh, viu, ens passa de gany, que n'hi ha. Ah, bo, allà. Que voy, que voy. Ven, mira. Ponga, ve. Mira ya. Cagón, ahí ven. Ven, mira ya. Ya ha ido, ya ha ido. Hostia. No hay que pagar. No hay que pagar. Cagón. Armi, chimera. Toma vida. No voy a ir vida. Yes. Això no és tan mal, ara. Ara. Com Déu. Ei! Sa càmera fa el que vol. Tu, fira. Ara com Déu. Ara estic pitjor ja. Conya. No està l'altre dia. Això va així. Ara veuràs com aquest... El muro aquest, la muralla, en 2 segons, les enterra. Que va, muralla. No estic gravant! No se grava, tio. Teu coi, home. Me cago en sos talls del fraps. De què? Programa. Molt bé. Per què ara no se talli? Segon Déu. Però tu m'escoen, joves. Lleure. Però me cago! Lleure. Uau. Punt de provar, tio. No te trae ya, ¿eh? ¡Vámonos! Ya está, ya está, ya está. ¡Au!
Liberada al río. Hombre, tengo problemas técnicos, voy. Es un pot de cul, pero bueno. No, no pasa res. Se pot repetir si necessita o que... Una cara ben nítida i... No, has de fer vídeo llavors ja se guarda, tio. És una petita part, un trosset que no ha quedat gravat. Emprenya, tot és clar. Ja ho volem. Hombre, jo no... Ahí está, no me han partido de bus puesto. No, no le había bus, no le había bus. Dios. Au. Está sonando.